qüestió que també li encarrego amb en Vidiella, que és el tema, aquí jo crec que també és un tema de percepcions, però en qualsevol cas ha sorgit masses vegades i per tant no el passarem per alt, que és aquesta manca, a vegades sembla, de sintonia o de confiança amb els comandaments intermitjos. Vull dir, escolta, no m'ha passat per sobre, jo he escoltat, També crec que les relacions laborals o personals moltes vegades entre les laborals hi ha qüestions de percepció, hi ha qüestions de feeling, hi ha qüestions d'empatia i de juegos de poder. També ho crec, però de totes maneres vosaltres exposeu una situació i nosaltres no som sords a la que exposeu. Sempre partim d'una base. Les solucions mai són màgiques, mai són màgiques. I s'arriben a acords quan hi ha la capacitat de cedir per les parts que intervenen amb el conflicte o amb el desacord. En aquest moment estem així. Jo us demano aquestes 48 hores, en 48 hores tornarem a estar aquí on estem ara i espero que ja haurà corregut, us haurem tingut la capacitat d'interlocutar, perquè no tot estigui que dir aquí el dijous de la tarda, perquè ja es poden dir demà, es poden dir dijous al matí, ja estiguin dites i que vagin avançant en aquest tema. També us demano que si no arribem al 100% del que tots pretenem, tinguem la capacitat que després d'aquest divendres vindrà l'altre divendres. No vulguem convertir el divendres dia 24 de gener en el dia màgic que potser resulta que les negociacions o les converses o el debat, com vulguem dir-li, necessita alguna més. Però no podem estar 3 mesos... No he dit això. No he dit això. No he dit això. Em sembla que ha quedat clar que no deia 3 mesos i que estava tan sols parlant que si no arribem aquest divendres hi ha un altre divendres a continuació. No hi ha 6 divendres més. Es muy importante la polivalencia, ¿eh? El tema de la polivalencia lo he entendido vinculado a esa relación no tan fluida como sería deseable entre los diversos ámbitos de la organización. Ya lo he entendido y también forma parte del mismo paquete. De todo esto, insisteixo, no hi ha solucions màgiques, tinguem-ho present. Ni màgiques ni instantànies, tinguem-ho present. Però sí hi ha un compromís de tornar-se a seure aquí el dijous per la tarda, a l'hora que convinguem,